Hola, bones. Volia fer un vídeo perquè molta gent ja em comença a preguntar per si farem la transhumància, si anirem cap a muntanya per acompanyar-me i així. I si ganes no me'n falten perquè ja tinc ganes d'enviar les ovelles cap a la muntanya i tenir una mica més de relax. Però aquest any es posa difícil i volia explicar una cosa que em desagrada i no trobo justa, que és com es gestionen les muntanyes públiques. Les muntanyes on pugem el bestiar a vegades són privades, però moltes són públiques. Sigui perquè són comunals dels pobles, és a dir, de la gent d'aquests pobles que ho gestiona comunalment, o les que s'han deixat de gestionar per els ajuntaments o pels consells comunals se n'ha apropiat a la Generalitat, és a dir, l'Estat, d'alguna manera. Totes aquestes que gestiona la Generalitat, com és la que jo he estat anant aquests anys, entren a subhasta. A subhasta vol dir que hi va qui acaba pagant més o prometent més beneficis per aquella muntanya a part de pagar més. Què significa això? Pues que la Generalitat està abusant de nosaltres. Ens fa competir entre nosaltres econòmicament, que ja som un sector amb poca força econòmica, i ens fa competir abusant de nosaltres per preus irrisoris perquè acabem pagant sumes desmesurades i fent que finalment els més febles, els que no tenim aquests recursos econòmics per pagar, doncs no hi puguem anar, a part de gestió consentida o d'aprofitament d'aquestes muntanyes perquè gent jugui amb la DUN, que seria la paga de subvencions que ens donen els agricultors i ramaders, ficant-se aquestes hectàrees públiques a les seves duns, per tant cobrant d'aquestes hectàrees que moltes vegades ni tenen bestiar. Precisament a la muntanya que jo he estat anant, tots els que portàvem ovelles i tenim una guia, és a dir, un control de part de la Generalitat de que les nostres ovelles, el nostre bestiar, va en aquella muntanya, per tant saben exactament qui està pasturant aquella muntanya i saben exactament qui l'està cobrant. I no quadra, moltes vegades no quadra. A part, hi ha uns límits de bestiar per cada muntanya o per cada certes hectàrees, precisament perquè no hi hagi una sobrecàrrega, o sigui pels fems, o sigui perquè el bestiar tingui suficientment menjar. Hola, menino. Aquest límit d'animals o aquest cupo, aquesta càrrega ramadera que es diu, moltes vegades es sobrepassa també amb la convivència o amb que l'administració ho sap. I per tant estan cobrant uns per uns altres que fan la feina de gestionar aquestes muntanyes, de pasturar-les i per tant mantenir-les netes. I a més s'estan sobrepassant les càrregues ramaderes i moltes vegades tampoc, almenys amb la part que em pertoca, que és el món de les ovelles, totes aquestes muntanyes s'han anat apoderant el bestiar boví, és a dir, les vaques, i tant ovelles com cavalls moltes vegades ens costa, els cavalls potser no tant perquè també poden anar com les vaques tancats en un fil, però els ramaders d'oví, d'ovelles, ens costa trobar muntanyes perquè els vaquers solen tenir més poder adquisitiu i s'han apoderat de les muntanyes i no hi ha un tracte igualitari perquè tots puguem accedir a aquestes muntanyes d'una manera igualitària, ja que aquesta terra és pública, però recordem que era comunal, per tant, pel meu entendre, és un abús que es faci diners, és a dir, es subhasti una muntanya que és de tots, sobretot dels ramaders que l'hem estat utilitzant i l'hem estat mantinguent.
I res, només volia denunciar aquest abús i convocar d'alguna manera tots els implicats en que això continuï així, que es resolgui i es posi fil a l'agulla per resoldre aquest tema i que sigui un tracte igualitari i més just. Per posar-vos un exemple, a França no es fa subhasta de la muntanya. A França té un preu just, i es va per punts i per sorteig. Per tant, és una manera de no aprofitar-se de la pagesia, que ja tenim prou càrregues moltes vegades. Bueno, aquí ho deixo i sapigueu els que em voleu acompanyar a fer la transhumància aquest any, que encara no sabem on anirem a parar amb les ovelles, si podem anar a alguna muntanya o gràcies a l'especulació ens haurem de quedar a casa perquè, clar, si aquest any puja molt el preu, és inviable portar les ovelles a la muntanya. Bueno, us deixo, que m'estic enrotllant molt i després potser es farà pesat d'escoltar tant de rato. Moltes gràcies.